Has sentit mai que l'alta muntanya et crida? Ho sabem. L'energia de Vallter t'arriba i et diu que t'endinsis al cor de l'alta muntanya. T'hem vist caure, créixer, aprendre a estimar la muntanya i gaudir de la neu com ningú. Sabem que l'hivern a Vallter és bon rotllo, és família i baixades plenes d'emoció. Vistes espectaculars i diversió sense fi. Sabem que ho estàs esperant i nosaltres també. Aquest hivern, endinsa't al cor de l'alta muntanya a Vallter.